El Partit dels Socialistes ha guanyat les eleccions al Baix Penedès amb més de 1.000 vots de diferència amb Esquerra Republicana, millorant així amb escreix els resultats de 2017, quan la formació va quedar com a quarta opció política al territori. Aquests resultats portaran al Parlament l'alcaldessa de Cunit, que s'estrena com a diputada de la demarcació de Tarragona. Bona tarda, Dolors, i felicitats pels resultats. Molt bona tarda, moltes gràcies. Quina valoració en feu d'aquests resultats, d'aquestes eleccions? Aquests resultats nostres aquí a la comarca, la veritat, uns resultats que esperàvem, amb tota sinceritat, uns resultats que esperàvem i que estem molt contents, no? El fet de que feia molts anys que no teníem ningú, que el Baix Penedès no tenia ningú cap representació al Parlament, el fet doncs, de que hi hagi algú que pugui tenir aquesta representació, però jo sempre he dit que m'agradaria ser aquesta veu del Baix Penedès, doncs ho hem aconseguit i, en fi, faré tot el que estigui a la meva mà, ja ho vaig dir, que tots els esforços necessaris perquè aquesta veu es pugui sentir. Sembla complicat pensar en un govern liderat pel PSC. Bueno, aquestes coses, mira, en política no pots dir mai què no serà perquè no saps mai com... Saps com comences però no saps mai com acabes, no? Per tant, però bueno, el que sí és veritat és que hi ha un resultat sobre la taula, que aquests resultats són molt diferents de tot el que hi havia, de com estava, tot el dibuix, diríem, no? Aquest mapa s'ha mogut, ha canviat, però jo sí que crec que fa falta molt diàleg amb totes les forces. I que potser ha arribat el moment en què hàgim de deixar les ideologies aparcades i que anem a treballar. O sigui, necessitem un govern, el que es decideixi, el que es pacti, però el que sigui un govern que governi. Perquè no podem estar més anys ja parats, o sigui, Catalunya té aquesta gran necessitat, i especialment la nostra comarca. La nostra comarca, una comarca que ha estat molt oblidada amb tot el tema d'infraestructures, que es va crear dins del que va ser el Consell Comarcal amb tota la representació de tots els alcaldes, es va crear ja una taula per poder, amb tots els alcaldes i tots els representants, tots els diputats, representants de tots els partits polítics en aquest territori, per intentar doncs, desencallar temes necessaris per poder tirar endavant aquesta comarca. És una comarca que ens està creixent molt i, clar, el fet d'estar tan propers a l'àrea metropolitana de Barcelona, però també a la de Tarragona, doncs, ens crea una manca de serveis importants, no? En els que nosaltres demanàvem diverses coses, però que una de les més que estàvem demanant, per ser molt necessària, era doncs, l'ampliació de l'Hospital de Vendrell. Era el tema que vam posar com a número 1, no? Era el que teníem de número 1. Tot això se'ns va quedar encallat, perquè doncs, bueno, ja venien eleccions i, per tant, doncs, clar, no sabíem si els representants amb qui estàvem parlant serien els mateixos o es produiria algun canvi. Doncs vam deixar-ho aparcat amb l'aprovació aquesta i doncs, ara ho hem de tornar a reprendre i tots aquests punts que teníem posats i que ja teníem aprovats intentar tirar-los endavant, no? O sigui, el que hem d'anar a fer és això, no? Demanar que aquest nou govern que hi hagi, el que sigui, governi i que no oblidi el Baix Penedès. Quines creu que seran les claus d'aquest mandat, d'aquesta legislatura que començarà a caminar el mes de març? Pues esperem que hi hagi un canvi i que el tarannà també sigui diferent i, torno a repetir, que es dediquin a governar i no a pensar només en la seva ideologia. Ara parlava de les necessitats urgents del territori i que el Baix Penedès recupera aquesta veu dins del Parlament. Quines són els reptes més immediats que té el Baix Penedès i que es poden desencallar des del Parlament? Bueno, com ja he dit, el tema de l'ampliació de l'hospital, que crec que és urgent, i que ho hem viscut i que, a més, ha sortit molt clar en els moments d'aquesta pandèmia, perquè és el que diem, no? Si pels habitants que teníem ja havia quedat petit i ara justet, imagina ara amb tot el creixement que hem tingut en aquests moments, perquè vull dir, no oblidem
que els municipis no solament hem crescut o estem creixent els de la costa, vull dir, els d'interior també estan creixent, i perquè, a veure, és normal, no? Molta persona que vivia a Barcelona, a gran ciutat, el fet de venir cap aquí guanya qualitat de vida. El fet de que el teletreball, que ha vingut per quedar-se, o sigui, el teletreball ha vingut per quedar-se, també tenim, o sigui, per tot aquest augment de població que estem tenint en aquests moments, clar, aquests serveis, jo dic serveis bàsics que necessita aquesta població, aquest augment de població, ja no parlem de l'atur, estem parlant en aquest moment, concretament, aquest tema de l'hospital, vull dir, a veure, el fet de que no tinguem una UCI, només ja diem una UCI per poder atendre els casos urgents, que no hagin d'anar cap a Tarragona, jo crec que això, a veure, les vides, salvar vides és el més interessant, el més necessari que hi pot haver-hi, no? Després ja, si parlem de temes d'atur, evidentment, tot el que és el tema d'ocupació és molt greu, és la comarca amb més atur, també és una de les que haurem de treballar molt, tot el tema de crear llocs de treball i d'ajudes a l'ocupació en aquest sector, no? També hem de dir, i parlem de seguretat, evidentment, tot el tema de desplegament de Mossos va quedar tallat, penjat aquí a Tarragona, no hem tingut més. Aquest desplegament doncs, també ha d'arribar al Baix Penedès, perquè no podem continuar tenint tan pocs efectius que moltes vegades és veritat que hi ha moments puntuals que ajuden, però que és una feina que ells haurien de fer i que la suplim amb les nostres policies locals, que potser doncs, no ens farien falta tenir una policia local tan dimensionada i que, en canvi, doncs, els ajuntaments fem aquests esforços perquè hi sigui. No? I llavors, clar, ja després se'ns deriva, arrel de tot això, se'ns deriva un greu problema social. I aquest greu problema social que també tenim, o sigui, que tots els ajuntaments estem ampliant els serveis socials, perquè cada dia tenim més cues al banc d'aliments, cada dia tenim més gent amb demanda d'ajuts, en fi, tot això, vull dir, és un tema doncs, que ens toca, ja et dic, siguis interior, siguis costa, a tot el que és la comarca en general, o sigui, aquest territori necessita aquests ajuts, o sigui, torno a repetir, no estem demanant grans coses, estem demanant bàsics de moment, no? Després ja parlaríem ja d'altres infraestructures que parlaríem d'altres coses, però que en aquests moments el que més estem demanant, necessitem urgentment, són aquesta part més bàsica, que és la que realment intentarem treballar. I en el tema de l'ocupació, també des del territori s'ha reclamat aquest pla de reindustrialització urgent. Sí, sí, també. També, clar, per el que dic, no? pel tema de la falta d'ocupació. Compaginarà el càrrec d'alcaldessa amb el de diputada al Parlament? Sí. De moment, sí. Serà fàcil. Bueno, penso que jo tinc un pacte, tenim un pacte aquí a l'Ajuntament, que en el mes de juny nosaltres fem el canvi, o sigui, canviem de l'alcaldia, fem el canvi, i per tant doncs també reduiré la feina, però doncs en sí, les dues coses. Molt bé, doncs moltes gràcies per analitzar-nos la situació del territori i molta sort i encerts en aquesta nova etapa. Doncs molt bé, moltes gràcies per pensar en mi. Gràcies.